2 metres de mi, a 2 metres de tu. La vida canvia amb tanta distància. 2 metres de mi, a 2 metres de tu. No puc respirar-te. A 2 metres. A 2 metres de mi, a 2 metres de tu. No puc respirar-te. No puc respirar-te de lluny. No puc respirar-te. No puc respirar-te. No. Bon migdia, nosaltres som les Mambes i venim a fer un tastet del que som. Expliquem així ràpid. Nosaltres ens vam conèixer i ens vam adonar que ens agradaven moltes coses diferents i vam decidir ficar-ho tot i muntar un espectacle amb això. Vull només remarcar que l'Èrica no és la meva intèrpret i jo tampoc sóc la seva intèrpret. Som persones que fem coses, no? Com a bones catalanes que som, que fem coses. I ara farem una cançó que potser alguns pares i mares que hi hagin per aquí ho han viscut. Quan la meva filla, la nit, feia P3, va decidir que volia anar de colònies i quan va marxar a l'autobús, allò que jo em vaig sentir així com no ha ni plorat ni ha passat res. No? I vaig arribar a casa amb una barreja d'emocions molt curiosa perquè em vaig adonar que em necessitava, però no era tan indispensable com creia jo. I vaig canalitzar-ho tot escrivint aquesta cançó que es diu Deixar-te volar. Thank you.
Ara farem una cançó, anem bastant així, tipus pim-pam. Farem una cançó que està molt bé perquè forma part del meu primer disc i casualment la percussió la va ficar el Bernat, que està aquí també. I es diu De tu a tu i fa així. Som carícies amagades que raspen les veritats, secrets plens de misteri que volen ser explicats. Volen ser explicats. Som l'aire i la brisa que acompanya el caminar, cada passa que es dibuixa sobre el fang em fa pensar. Fes la realitat que no sigui més que tu, que no siguis més que jo. Si creus en l'equilibri, aniria bé explicar que la batalla compartida és més fàcil de guanyar. Sou sensibles i petits, sou arrel i sou motiu, el cabal que guia el riu. Dones, sou fortes i llançades, delicades i menudes, resoleu mil i un dubtes, el futur, el ritme, fem un pacte per cremar totes les pors que ens lliguen a tu i a mi. Cada ésser té el seu lloc, no parlis de totes o de tots, no ens posis al mateix sac. Si un dia sents, siguis home o dona, que no se't tracta igual, que no tens els mateixos drets o que no se't valora suficient. Si sents que la teva veu no ressona pels carrers, que et bull de sang però no crema prou per incendiar consciències, que cal transformar i avançar. Si demanes la igualtat, fer real aquesta lluita i deixa't de qui és més, de qui pot més, ni tu ni jo. Ni nosaltres ni vosaltres. Avui parlem de tu a tu, i si partim del mateix punt... Exactament del mateix punt... Aconseguirem un procés de revolució compartida. Viu, viu i riu, viu i veu d'aquesta copa, brindem junts per avançar. Viu, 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 viu i riu, viu i veu d'aquesta copa, brindem aquesta cançó. Ens agrada molt acabar dient que probablement, si ens miréssim més als ulls sense vergonyes ni prejudicis, aconseguiríem que, tot i que el món canvia molt a poc, canviés una mica més de pressa. Ooh.
camí. Que quan criden uns ulls tristos vol dir que tu no ets aquí. La sorpresa més bonica a llevar-nos cada dia és cada bon matí el somriure sigui vida. I ja va caient la nit, les petites cuques brillen entre branques i matolls que camuflen melodies. El teu pas al sol cavalca i el món es fa petit i ens anem fent gran. El teu pas al sol cavalca i el món es fa petit i ens anem fent gran. Estates i serà la sorra, la pluja i el vent. Sent el moment, la sorra, la pluja, el vent, la neu, la pluja o el sol o el foc. Mira del cel la ment en blanc, respira el vent, sent el moment. Arrenca el vol, un salt ben alt, es para el món en un instant. Mira del cel, la ment en blanc, respira el vent, sent el moment. Na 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 na, es para el temps, es para el món, es para el món, es para. Bueno, la cançó que farem a continuació neix a partir d'una història d'una nena que es diu Olivia i ens va inspirar a fer aquesta cançó. Llavors resulta... Ho explica l'Èrica, d'acord? ¿Vale? Quina llàstima, oi, que per primera vegada siguem els oients, les persones que amb les orelles escoltem totes les coses, que no ens puguem enterar de què coi està passant en un escenari. Doncs volíem dir-vos que aquesta és la realitat de molts nens i moltes nenes i molts adults que neixen sense la sort de poder escoltar, tenen altres sorts, però aquesta no la tenen. I el cas de l'Olivia ens va inspirar a fer aquesta cançó que Xiula va voler col·laborar també en el tema i es diu Canto amb les mans i fa així. Canto. Imagina't que et despertes però no pots cridar a ningú perquè et faci un petó de bon matí. Imagina que no pots dir
què vols esmorzar? Per què no tens veu per explicar? Imagina que a l'escola no entén res del que t'explica ni tampoc pots jugar amb els teus amics. Per què no saps com es juga? Perquè ningú t'ho sap dir. No entenen que tu parles amb les mans. I és que no hi ha més ajudes per entendre'ns tots plegats. I és que no hi ha més ajudes per entendre'ns tots plegats. I jo canto, jo canto amb les mans ben alt, ben alt. I jo canto, jo canto, jo canto. I jo canto, fins a trencar barreres, jo canto signant. I jo canto, jo canto amb les mans ben alt. Qui som, amb els ulls pots explicar, podem arribar a tothom. La llengua de signes també és un idioma, no és feta d'enigmes, tampoc no és cap broma. I així cada infant es pot sentir igual, no ens importa tant el que diguin els de dalt. És la nostra realitat, et convidem a que hi pensis. Una llengua tan bonica feta d'amor i silencis. I jo canto, jo canto amb les mans ben alt, ben alt. I jo canto, fins a trencar barreres, jo canto signant. Moment, creus que els hi podríem ensenyar perquè puguin signar això? Sí? Sí? Mireu, és molt senzill, és copiar el que diu l'Èrica. Hi ha una cosa important, que és que la llengua de signes funciona tipus l'anglès, que no va tot amb l'ordre igual que el català. És a dir, que s'inverteixen coses. En aquest cas seria, i jo canto, jo canto amb les mans ben alt, ben alt. Aquest trosset és fàcil. Ara ve la segona part. I jo canto fins i ara la cançó diu fins a trencar barreres, però signat seria fins barreres 1, 2 i 3 trencar 1, 2 i 3 fins barreres, 1, 2, 3, trencar. Jo canto, aquí no hi ha u, signant. Sí? Ho provem amb música? Sí? Doncs diria així. I jo canto, jo canto amb les mans ben alt, ben alt. Bueno, i farem l'última cançó, que també forma part d'aquest primer disc, que el Bernat també fica a la bateria, i que es diu Sent
i ja estarem. És un tastet, era un tastet de mitja hora, està bé perquè els nens deveu tenir gana i anireu a dinar una hora prudent, els adults també, potser, i si no fer el vermut, i ens podeu contractar per veure l'espectacle sencer. Vale, i diu així. Que t'activa a sumar els segons que et sorprenen dins la rutina. Palpita la vida sobre la mar, corrents que s'emporten pels sons oblidats. Una maleta cada mà inicia el viatge al despertar. Creua camins, nombra el desig, salta el buit i crida alt. Oblida els rancors que t'omplen la ment de pedres i gas. El dolor persistent, el dolor persistent. I un break per tancar. Campanes ressonen a dins del teu cap. Ocells que enfilen el rumb cap a l'oceà. Mil desitjos i un demà. Qui sap com serà o què passarà. Deixa't portar, cabal cap al riu, que regni la vida dins un món destructiu. Dins un món destructiu. Doncs ja estem. Erika Llopis, Jutjou, som les Mambes. Fem moltes coses, vale? Podeu comprar allà la meva parada. Podeu fer classe de llengua de signes a l'Erika, classe de teatre, classe de dansa, taller de manualitats. Podem fer de cangurus. Tenim 4 fills en 4 escoles diferents. Estem a tope. Vale? Pues ja està. Gràcies a l'organització, al Moianès com a comarca. Visca tot. Vinga, som-hi, a dinar.